L'obra es titula Orwell 3000 i és un producte comercial, hipotètic, que no existeix, però podria existir, tecnològicament el podríem desenvolupar, que és un marcapassos. El client seria un hipotètic estat totalitari que decidiria comprar aquest producte, aquest marcapassos, i implementar-lo massivament a la seva població. Per què? Doncs perquè aquest marcapassos, al tenir internet i GPS, podria donar a una espècie d'unitat de control la ubicació de tots els ciutadans, de manera que podríem saber cada ciutadà on es troba ubicat dins de la ciutat. La gràcia o la desgràcia d'aquest producte és que l'Estat, al ser un marcapassos, també podria utilitzar la funció del marcapassos justament per la funció contrària per la que ara mateix està dissenyat, i és que podria aturar el cor dels ciutadans. I això és el que vol denunciar, vol posar sobre la taula cap on té que anar la transformació digital, cap on volem evolucionar, cap on ens volem transformar. Hem de ser nosaltres qui ho decidim. No pot ser que el mercat lliurement, només perquè una cosa es pot vendre, no es podria vendre, però èticament és viable que això es vengui? No, no? Doncs hem de ser prou crítics i decidir nosaltres cap on evoluciona aquesta transformació digital.